Què tal, com estan? En els platós de televisió sovint es veu passar la història. Normalment això està molt acompanyat pel fet que els interlocutors a les entrevistes dels periodistes són actors de l'actualitat. I el nostre protagonista d'avui, el nostre convidat, acaba d'assumir una enorme responsabilitat en el govern de Catalunya que s'explica justament per aquesta pàgina transcendent de la història que d'una manera una mica impensada i al final precipitada contra el cronòmetre d'un termini que s'esgotava acabem de viure. Ens acompanya Oriol Junqueras, vicepresident del Govern i conseller d'Economia de la Generalitat. Vicepresident, moltes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies, un plaer, un plaer. Algun descobriment a les primeres 24 hores? No, em sembla que no. Tenim... És una conselleria, la Conselleria d'Economia, el Departament d'Economia i Finances, és un departament que tenim molt apamat per diverses raons, perquè hem fet pressupostos els últims 3 anys i els hem fet conjuntament, perquè hem fet reunions de seguiment de l'aplicació pressupostària almenys un cop al mes durant 3 anys, i per tant és una casa que coneixem bastant bé. Per tant, cap sorpresa. A més, el traspàs ha sigut molt, i està sent, de fet no s'ha acabat, molt cordial, com no podia ser de cap altra manera, i molt detallat. De fet, ahir la reunió de traspàs va durar 1 hora i 3/4 gairebé, teníem la premsa fora esperant. Bastant insòlit, perquè normalment això és un intercanvi de carteres i de somriures, no? Sí, però amb el conseller Mas-Colell i amb el seu equip, singularment amb l'Albert Carreras, el secretari general i secretari d'Economia, doncs ens coneixem molt. De fet, l'Albert Carreras és professor d'Història Econòmica, per tant tenim una trajectòria més o menys semblant, evidentment ell amb un recorregut més llarg i és una persona de molt de prestigi per moltes raons, però amb l'Albert Carreras doncs, també tenim aquest vincle de formació acadèmic, universitari, i amb el conseller Mas-Colell doncs, també una excel·lent relació, i vam aprofitar per repassar molts temes que ja hem anat treballant conjuntament, però que era bo saber les últimes novetats, perquè sabeu que aquesta és una conselleria que està sotmesa a tota mena de canvis i de tensions. 3 mesos i mig sense... Ara parlarem de les tensions, 3 mesos i mig sense govern o amb govern en funcions. Ara hi ha govern, que és el primer que notaran o que haurien de notar els ciutadans, vicepresident. El primer és una activació no només de l'activitat de govern, sinó de forma associada també de tota l'activitat parlamentària. I per tant hi ha moltes diverses qüestions que s'haurien de posar en marxa amb molta intensitat. L'aplicació del full de ruta, l'aplicació del pla de xoc de rescat social pactat amb la CUP i que en gran part ja estava present en el programa electoral amb el qual ens vam presentar a les eleccions, la posada en marxa del procés constituent o del procés de participació ciutadana que ha de donar les primeres passes del procés constituent, és a dir, de la redacció de la futura Constitució de la República Catalana, perquè sabeu que la nostra voluntat doncs, és fer un referèndum al voltant de la Constitució de la nova república, que en la mesura que avalem aquella Constitució, de fet també estem avalant tot el procés i també la nova república, no? Per tant, tots aquests elements molt variats, de full de ruta, de caràcter social, de caràcter econòmic, respecte al procés constitucional, etc., doncs s'hauran de posar en marxa i els ciutadans ho veuran en les properes setmanes o gairebé en els propers dies. Per què ha triat Economia? Per moltes raons. Primer perquè és una conselleria molt important en qualsevol govern, en qualsevol administració pública, i és evident que som conscients de la seva importància. Després perquè quan assumeixes responsabilitats està bé assumir-les del tot, i és evident que la Conselleria d'Economia doncs és un repte molt important, i nosaltres sempre hem volgut demostrar la nostra disponibilitat, la nostra voluntat d'implicació, la nostra voluntat d'assumir responsabilitats, la nostra voluntat d'ajudar, i ens va semblar doncs, que aquest era el primer i el més important dels senyals que podíem donar en aquest sentit. Després també va acompanyat per molts altres, la nostra voluntat d'assumir també la Conselleria de Salut, no només perquè té un volum pressupostari enorme, sinó també perquè és un dels centres de major tensió, no només des del punt de vista
de les necessitats dels ciutadans, sinó també perquè un dels principals problemes pressupostaris que hem d'afrontar, no ara, sinó en aquest cas des de fa més de 30 anys, és la infradotació permanent de la salut en tots els acords de finançament amb l'estat espanyol i els incompliments repetits per part dels governs espanyols de tot color respecte al tema de salut. Per tant, com que el tema de salut és la primera dificultat pressupostària, la principal, no només pel volum global del pressupost de la Conselleria, sinó per aquesta infradotació permanent, en els últims anys ha sigut d'una mitjana d'uns 550 milions d'euros que falten cada any, perquè el govern espanyol no els traspassa, diguem-ne, però que en l'últim any va arribar a prop dels 900 milions de desviació, entre altres coses també perquè el govern espanyol incorpora nous serveis en la cartera de serveis, però en canvi no els dota econòmicament, incomplint tot el que es pugui incomplir, diguem-ne, incomplint lleis, incomplint lleis orgàniques, incomplint la LOFCA, incomplint l'Estatut, incomplint els pactes fiscals, incomplint-ho tot. El que passa que també és veritat que estem acostumats, diguem-ne, malauradament o per sort, no ho sé, però que el govern espanyol ens ha acostumat a incomplir-ho tot i això és el que fa habitualment. Oriol Junqueras és vicepresident, conseller d'Economia, president de la Comissió de Govern i Economia i Ocupació i, segons una resolució dictada dilluns pel president Puigdemont i publicada ahir al Diari Oficial de la Generalitat, té delegades l'exercici de les atribucions relatives a la coordinació de l'activitat dels departaments per l'aplicació de les directrius generals de l'acció de govern en relació amb el desenvolupament de l'autogovern. Dit d'una manera més senzilla, vostè és qui té la clau de la caixa, el guardià de la clau de la caixa i, a més, el vigilant del ritme del procés. Més que el vigilant, diguem-ne, és una persona que, en aquest cas, ajudaré tant com podré a que el ritme del procés sigui el més adequat i el més ràpid possible, és a dir, associat a la vicepresidència, i per tant en aquest cas a la vicepresidència i a la Conselleria d'Economia i Hisenda de la Generalitat de Catalunya, doncs hi ha algunes de les peces claus d'aquest procés de transició nacional. Poso algun exemple que és molt evident. L'agència tributària. Doncs escolti, aquesta agència tributària s'ha de fer i s'ha de desenvolupar. I hi ha molts elements que queden per fer i que són molt importants de fer, vaja, que són vitals de fer. Per tant, això està associat en aquesta conselleria. És lògic que qui assumeix aquesta responsabilitat des d'un punt de vista tècnic, doncs també d'alguna manera o altra n'assumeixi una mica la coordinació des d'un punt de vista més polític. Ara, també és evident que aquesta és una tasca que haurem de fer conjuntament amb el president i el vicepresident i el conjunt del govern, que és solidari, doncs haurem d'estar molt amatents a aquest tipus de qüestions. N'hi poso un altre exemple. La conversió de l'Institut Català de Finances en un banc públic amb plena capacitat bancària. Això també depèn de la Conselleria d'Economia, en concret de la Secretaria d'Economia de la Conselleria d'Economia i Hisenda de la Generalitat de Catalunya. Un altre exemple molt important, l'Agència de la Seguretat Social. Necessitem una agència de la Seguretat Social i aquí el més calent és a l'aigüera, diguem-ne, hi ha una feinada colossal per fer i tot just ens hi posem ara. En aquest cas, això depèn d'una altra conselleria, depèn de la Conselleria de Treball, d'Afers Socials i de Família, però, clar, està molt vinculada també orgànicament a la gent de la nostra confiança. Bé, tot plegat ajuda a explicar per què assumim aquesta responsabilitat. Doncs, entre les responsabilitats que té a les seves carteres i les que li ha delegat el president Puigdemont, això que estan fent tots dos és el més semblant a una presidència dual? No, em sembla que el president Puigdemont és, òbviament, el president de la Generalitat de Catalunya i la meva feina és ajudar-lo tant com pugui, en la mesura que ajudant-lo amb ell estem ajudant al país, estem ajudant a la nostra societat i als nostres ciutadans i la nostra voluntat és la voluntat de col·laboració, d'ajuda, de suport i ja està. Li dic perquè en la fase de negociació amb la CUP es va parlar molt de la presidència coral o d'un gabinet o d'un consell de la presidència coral i m'imaginava que potser ara, més que coral, que hauria quedat reduït a un duet. Bé, aquí tot és veritat alhora, diguem-ne. Hi ha un president de la Generalitat, en aquest cas el president Puigdemont, que compta amb tot el nostre suport i amb la nostra confiança i que la nostra voluntat és ajudar-lo, com estem segurs que la seva voluntat és ajudar-nos a nosaltres. Segon aspecte,
Segons la llei de la presidència de la Generalitat i del Govern, que és una llei específica sobre aquesta qüestió, la Generalitat de Catalunya només té i només pot tenir una vicepresidència. Aquest era un element que estava inclòs en els acords des del passat mes de juliol, diguem-ne. Per tant, ve de molt i molt lluny, abans de qualsevol negociació al voltant del govern, doncs, que establiríem un cert equilibri en aquest sentit. I això és el que ara es trasllada en aquesta formació de govern, diguem-ne, i per tant aquest fet d'associar la vicepresidència, que només pot ser una, amb la Conselleria d'Economia i Finances, que de fet sempre la Conselleria d'Economia i Finances és gairebé un element de coalició en qualsevol govern, fins i tot encara que el govern sigui un sol partit, acaba sent una coalició amb aquest ministeri o amb aquesta conselleria. I després, evidentment, hi ha aquestes comissions delegades on, a més d'aquesta comissió d'Economia i Treball, que presideixo jo mateix, doncs hi ha les comissions que presideixen la Neus Munté i el Raül Romeva, i la nostra voluntat és que no només aquestes 4 persones, sinó el conjunt del govern doncs, tingui la màxima coordinació possible. No, li preguntava això de la presidència dual perquè, jugant amb les paraules, un podia dir que Oriol Junqueras és el vicepresident o el president bis. Jo em sembla que el que hem de dir és que Oriol Junqueras és el vicepresident i el conseller d'Economia i Finances del govern que, escolti, és una responsabilitat enorme, no? Segur. Ara en parlarem, perquè, entre altres coses, en depenen els pressupostos. Sí. Ara parlàvem dels ritmes del procés, deia que volia ajudar tant com fos possible a mantenir-lo. Això prefiguraria un tàndem, però deixarem aquí les metàfores. En qualsevol cas, ahir el president Puigdemont, a l'entrevista a TV3, va parlar de 18 mesos, va dir textualment no com una cotilla, sinó com una guia, i que per tant podien ser menys o podien ser més. És aquesta la idea que vostè té també dels ritmes del procés? Deixi-m'ho interpretar de la següent manera. L'important és servir als nostres conciutadans, que la gent d'aquest país visqui el millor possible. Per tant, que la nostra economia sigui pròspera i que la nostra societat sigui justa. Per fer això necessitem la independència, per fer això necessitem la República Catalana. D'acord? Per tant, quin és l'objectiu? L'objectiu no és fer-ho en 18 mesos, l'objectiu és fer la independència. Ara, tenim un compromís, i aquest compromís és fer tot el possible, tot el que estigui al nostre abast, de fer tot aquest procés en un termini aproximat de 18 mesos. Per què 18 mesos? Perquè ens sembla que és un temps raonable i un temps en què és possible acomplir aquests objectius, no perquè sí, d'acord? Per tant, no és una qüestió temporal triada a l'atzar, sinó que respon a un pla, a un full de ruta, a un seguit de reflexions molt treballades, no només pels membres d'aquest govern, sinó per molta altra gent, que ens porta a pensar que en uns 18 mesos això es pot fer. Ara, la independència de Catalunya depèn només de la voluntat del govern de Catalunya? Doncs, malauradament, no, perquè si depengués només d'això, li ben juro que ja seríem independents. De què depèn, doncs? Depèn de la voluntat del govern de Catalunya, certament, però també depèn de la voluntat del Parlament de Catalunya. I en aquest sentit és molt important l'estabilitat parlamentària, les majories parlamentàries i que el govern pugui governar anant al Parlament i guanyant les votacions que es fan en el Parlament, perquè un govern que perdi votacions difícilment podrà governar. No només depèn d'això, depèn també, i em sembla que això és una evidència i és lògic i és fàcilment comprensible per part de tothom, depèn també de com juguen les seves eines, diguem-ne, com utilitzen les seves eines la contrapart, en aquest cas l'estat matriu, del qual nosaltres ens volem segregar i que està utilitzant les seves eines amb tanta contundència com sap i com pot i com li deixen en un context democràtic d'Europa Occidental, i això també està bé tenir-ho present. Però no només depèn d'això, també depèn de la conjuntura econòmica internacional i en concret del comportament dels mercats financers i dels compradors de deute del Regne d'Espanya i singularment, per tant, del Banc Central Europeu. Per tant, nosaltres sempre hem dit que la independència de Catalunya no serà una qüestió purament unilateral, ni serà una qüestió bilateral, només bilateral, entre la nova república i el Regne d'Espanya, sinó que inevitablement, amb major o menor intensitat, serà sempre un procés multilateral en el qual hi participen molts actors. Llavors és molt important moure'ns de la manera més eficaç possible, no només dintre de la societat catalana, no només dins de les institucions catalanes, sinó també
també en el conjunt d'aquests àmbits, singularment en els àmbits internacionals, en els àmbits financers, en els àmbits de les institucions europees, etc. I si, per tant, tot això no es pot fer en 18 mesos i es fa en 24 o en 36, no passa res. Creiem que es pot fer en 18 mesos i el nostre compromís és fer-ho, o intentar-ho fer, evidentment, en 18 mesos. Escolti, ara, insisteixo, és més important la independència que els 18 mesos. O sigui, no són una cotilla, els 18 mesos. No haurien de ser una cotilla, en aquest sentit estem d'acord amb el president. Ara, al mateix temps, insistim també que la nostra voluntat i el nostre compromís, que no neix d'una reflexió breu, diguem-ne, sinó d'una reflexió molt intensa en la que hi participa gent molt experta en aquest tipus de qüestions, doncs és que es pot fer en 18 mesos. I si la Seguretat Social catalana, com vostè ens ha dit fa un moment, està el més calent és a l'aigüera i s'ha de fer una hisenda pròpia, en 18 mesos estarà fet això? Nosaltres creiem que es pot fer en 18 mesos i que ho hem d'intentar fer en 18 mesos i veurem si efectivament es pot fer en 18 mesos, però la nostra voluntat, òbviament, és complir amb el full de ruta, en la mesura que el full de ruta és una part del programa amb el qual ens vam presentar a les eleccions i, insisteixo, i respon a una feina prèvia molt important, diguem-ne. Ara, és cert que és complicat i és difícil, i és cert que mentre no disposem de totes les eines, aquestes eines estan només en mans de l'estat espanyol, el qual les utilitza de forma absolutament arbitrària i contrària als interessos dels ciutadans de Catalunya. Això també és una evidència, i jo crec que tots en som conscients i en tot cas n'hem de ser conscients de les enormes dificultats a les quals ens enfrontem i precisament per això a l'enorme voluntat i a la ferma voluntat i a la constant voluntat, tots aquests elements són imprescindibles, constància, fermesa, rigor, de tirar endavant aquest camí en el qual ens hem embrancat una majoria del Parlament de Catalunya. Aquí és on entra la metàfora del xoc de trens. Això que em diu vostè, la hisenda pròpia, la Seguretat Social catalana, etc., té tots els números per ser immediatament recorregut pel Tribunal Constitucional, que té una càmera 24 hores de vigilància sobre totes i cadascuna de les accions que fa el govern, els funcionaris, el Parlament. Sens dubte, sí. Em pregunto en quin moment és possible aconseguir això passant de llei a llei, és a dir, sense abandonar mai la seguretat jurídica. Bé, per això hi ha una llei de transitorietat jurídica, que és una de les primeres que haurà d'aprovar el nou Parlament, una llei que el que fa és assegurar a tothom, als ciutadans de Catalunya, en el conjunt del món, que tot el sistema legal continua vigent fins que no és progressivament substituït pel nou sistema legal i que les lleis les fan els parlaments perquè és la democràcia la que ha de fer les lleis. Per tant, escolti, no hi haurà mai un buit legal perquè sempre hi haurà una llei que és substituïda per una nova llei que tindrà l'aval del principi democràtic a través de la qual és establerta. Per tant, aquesta llei de transitorietat jurídica és molt important per donar confiança als nostres conciutadans, als ciutadans de Catalunya, és molt important també per donar confiança a tots els agents internacionals que també ens miren. I és evident que el govern espanyol ens vigila i ens vigila en bones i en males arts, però també és evident que el govern espanyol és hipersensible segons quines indicacions s'hi arriben de determinats llocs. Poso un exemple. Si els ciutadans de Catalunya de forma extramajoritària han reclamat, històricament, o haguessin reclamat una reforma de la Constitució, la resposta sempre és que això és impossible, que no es pot fer, que de cap manera, que no, que res, que mai. En canvi, una nit d'estiu, en concret una nit d'agost, el govern espanyol va rebre una trucada d'alguns representants dels mercats financers internacionals i en 7 o 8 hores el PP i el PSOE es van posar d'acord per canviar la Constitució. Per tant, escolti, doncs què demostra això? Que el PP i el PSOE són molt més sensibles al que els hi diu segons quin portaveu dels mercats financers internacionals que no pas el que li diu la immensa majoria dels ciutadans de Catalunya. Si això és així, ens pot semblar més just o menys injust, diguem-ne, no? És evident que a nosaltres, demòcrates convençuts, ens sembla injust. Però en tot cas, si això és així, el que és evident és que nosaltres hem de saber fer servir aquestes eines al servei dels ciutadans de Catalunya. Abans que tot això, que la hisenda catalana o que la seguretat social catalana s'han de fer uns pressupostos, almenys és la voluntat que ha expressat el vicepresident i conseller d'Economia, uns pressupostos pel 2016, si no haurien de ser prorrogats. Ja saben que la CUP en el pacte d'estabilitat no hi té els pressupostos a dins i per tant també s'haurien de negociar amb la CUP, que vostès volen eixamplar els contactes per veure si altres grups
els hi donarien suport. Sempre amb la CUP, diguem-ne, prioritàriament, perquè és el nostre principal soci. Ara, si a més de la CUP pot ser algú més, encara millor, clar. Molt bé. Seran uns pressupostos expansius? No ho podran ser en el context actual, diguem-ne, no? Hi ha alguns elements positius que ens haurien d'ajudar, però malauradament hi ha molts de negatius que en lloc d'ajudar-nos ens posaran traves a les rodes. Els hi explico breument. En un sentit positiu hi ha els següents elements. Un, l'increment de l'activitat econòmica i per tant de les expectatives de recaptació fiscal s'hauria de traduir, i en principi es traduirà, en un increment de les bestretes, de la recaptació i per tant de les bestretes que estan associades al model fiscal. La bestreta és el que rep la Generalitat de Catalunya cada mes dels impostos que paguen els ciutadans de Catalunya. Els ciutadans de Catalunya paguen uns impostos, el govern espanyol els recapta, perquè el govern espanyol recapta el 95% dels impostos que paguen els ciutadans de Catalunya, i llavors en dona una part, en avança una part i en reté una altra part. Per tant, major activitat econòmica, possibilitat de més ingressos. Correcte, això és un element que ens hauria d'ajudar. Segon element que ens hauria d'ajudar, la liquidació positiva del conjunt de les bestretes de l'any 2014. És a dir, el 2014 el govern espanyol va calcular la recaptació a la baixa. Una altra cosa és si ho va fer expressament o ho va fer sense voler. El cas és que ara tocarem a més. Correcte, perquè ho va calcular a la baixa, per tant, va avançar menys diners dels que corresponien i el sistema de liquidació l'obliga a liquidar aquella part que falta. Aquesta liquidació positiva ens ha d'ajudar. Tots aquests elements que ens ajuden computaran per un valor, en el primer dels casos, d'uns 1.400 milions i en el segon uns 600 milions més, i per tant ens situa en uns majors ingressos d'uns 2.000 milions, aproximadament. Ara bé, la caiguda del sostre de dèficit, o la imposició per part del govern espanyol d'un sostre de dèficit cada vegada més petit i mal repartit, incomplint totes les recomanacions de les institucions europees. Correcte. Doncs aquesta decisió del govern espanyol, d'entrada, ens priva de 800 milions. Per tant, tindrem 800 milions menys. Correcte. Però, a més, sabeu que hi ha una infradotació de la sanitat a Catalunya des de fa 30 anys. Aquesta infradotació ha comportat que en els últims anys la mitjana de la desviació pressupostària en l'àmbit de salut, per incompliments del govern espanyol, sigui d'uns 550 milions d'euros. Però l'últim any es va costar els 900 milions d'euros. Per tant, entre altres coses, perquè el govern espanyol posa en la cartera de serveis un seguit de prestacions que no financia, incomplint totes les lleis hagudes i per haver. Les lleis de serveis de salut, l'OFCA, l'Estatut d'Autonomia, els pactes de tota mena, etc. El resultat de tot això, d'aquesta suma de menys ingressos o de més despesa, ens col·loca també al voltant dels 2.000 milions. I, per tant, al cap del carrer... Resulta que vostès necessiten això, uns 1.800 milions més per... Sí, tot el que ingressaríem de més ens ho prendran per un altre costat. Per tant, no poden ser expansius els pressupostos. Molt difícilment poden ser expansius, diguem-ne, a no ser que... Sempre hi poden haver-hi elements, que, per exemple, el context internacional fos especialment favorable, que les previsions de creixement fossin majors de les que hi ha fins ara, que, per tant, la previsió de creixement... Poden reduir la càrrega dels interessos del deute? És un element que podem intentar negociar. De fet... Amb qui? Amb Madrid o amb el sistema financer? Hi ha una part que es pot fer amb el sistema financer i una part que s'hauria de fer amb el govern espanyol com a intermediari de les institucions europees, del Banc Central Europeu. No sé si tenim temps d'anar al detall, en tot cas si ara no tinguéssim temps, un altre dia ens citem i fem el detall, diguem-ne. Una part del deute de la Generalitat de Catalunya està situat contra tenidors de deute privats, bàsicament entitats financeres. Hi ha una altra part que està situat contra el govern espanyol. Per què? Perquè el govern espanyol és el que es reserva tots els crèdits que venen del Banc Central Europeu o tota la compra de deute directa que fa el Banc Central Europeu. En concret, per exemple, l'estat espanyol aquest any 2015 ha col·locat deute contra el Banc Central Europeu
És a dir, el Banc Central Europeu li ha comprat directament 51.000 milions d'euros de deute espanyol. Què fa el govern espanyol? Ell actua com a únic intermediari d'això. Llavors, utilitza aquests diners i utilitza els impostos que paguen els ciutadans de Catalunya com un element que, en lloc de traspassar allò que ens correspon, ho reté a favor d'ell i llavors ho utilitza per donar-nos-ho en forma de crèdit, de tal manera que nosaltres acabem pagant interessos pels impostos que paguem, que ja és el súmmum de la... És el súmmum, és igual, deixem-ho en això. Que és a dir, tu pagues els impostos i com que aquests impostos no te'ls retornen, sinó que te'ls retenen, t'acaben donant a crèdit. És veritat que el 2015 els interessos van ser 0. Ara no, ara augmentaran. Correcte, ara augmentaran. I això també, evidentment... 0,8 aproximadament. Sí, també va en contra nostra. Però recordem que, malgrat que el 2015 els interessos van ser 0, els interessos del conjunt del deute es situen en 1.900 milions d'euros. Ho explico d'una altra manera. 1.900 milions d'euros és gairebé 6 vegades tot el pla de xoc de rescat social. Imagineu la xifra monstruosa que el govern espanyol ens reté, perquè de fet és que no tenim ni opció de pagar-ho. És a dir, el govern espanyol cobra els impostos i això ens ho reté... Exacte, i ens ho reté en forma d'uns interessos, d'uns diners que ell diu que ens ha donat a crèdit, quan en realitat ens els hauria d'haver traspassat perquè són impostos que paguen els nostres ciutadans. Espero que s'entengui bé la dimensió de la tragèdia. Jo crec que sí, i a més fa temps que la patim. Anna, una última qüestió pel que fa a la possibilitat d'augmentar els ingressos. Hi haurà un impost pels dipòsits bancaris? Bé, és una possibilitat. Nosaltres hi hem treballat, ho sabeu, ho vam aprovar en el Parlament de Catalunya, el govern espanyol ho va portar davant del Tribunal Constitucional, el Tribunal Constitucional, el govern espanyol finalment, després de donar-hi moltes voltes, ho han tombat, malgrat que en principi ho acceptaven per altres comunitats autònomes, etc. Després el govern espanyol el que va fer va ser... Va dir que sí, però deixar-lo... Però s'ho va quedar ell, i no el va posar. Exacte, i el va posar 0. Per tant, és l'únic impost de la història de la humanitat que té un tipus 0. Per tant, veieu com el govern espanyol constantment utilitza... Per tant, per aquí no ingressarem gaire més. Escolti, la nostra voluntat és ser un país independent. Bé, no, dic ara, parlava dels pressupostos del 2016. En les properes setmanes, difícilment. Entesos. Bé, per tant, ja sabem que la possibilitat d'augmentar els ingressos és difícil. Hi ha aquesta possibilitat que deia vostè de recalcular o de renegociar el conjunt dels interessos amb la... Hi ha aquesta possibilitat. I pel que fa a les retallades, hi haurà retallades? La nostra voluntat és que no hi siguin, òbviament. Al contrari, la nostra voluntat seria que els pressupostos fossin expansius i que, per tant, recuperar nivells de despesa social. Però una cosa no és gastar més, una altra cosa és gastar menys. Nosaltres farem, òbviament, tot el possible perquè això no passi, perquè nosaltres, més al contra d'aquestes retallades, no hi ha ningú. Més que res que li dimitirà la consellera de Treball, que es va presentar ahir a l'acte de presa de possessió amb unes tisores aquí a la solapa. Ho entenc perfectament i ho comparteixo amb ella. De fet, no hi ha ningú del món que estigui més en contra d'aquestes retallades que nosaltres. Potser hi ha algú que hi estigui tan en contra com nosaltres, però més en contra que nosaltres, ningú. El que passa que, esclar, també això ho haurem d'ajustar en la realitat de les eines que tinguem en cada moment. Precisament per això volem superar aquestes eines, precisament per això volem ser independents, precisament per això volem ser independents per no estar sotmesos en aquestes decisions arbitràries que pren el govern espanyol, que és qui determina el total del pressupost de la Generalitat de Catalunya. En tot cas, el pla de xoc està garantit, que és una cosa que van... El pla de xoc està garantit, sobretot en la primera part del pla de xoc, en cas que hi hagi pròrroga. Si no hi ha pressupostos és una situació molt complicada per aplicar-lo del tot, diguem-ne, però la primera part sí que està garantida, segur, fins i tot en situació de pròrroga. Quin incentiu més enllà de caminar cap a la independència pot tenir la CUP per donar els seus vots als seus pressupostos, senyor Junqueras? Doncs que si s'aproven els pressupostos tindrem unes eines millor per aplicar el conjunt del pla de rescat, del pla de xoc social, diguem-ne. Per tant, és un incentiu afegit. En l'ordre d'apel·lació dels seus interlocutors per intentar trobar suport pels pressupostos, primer hi ha la CUP, ja ens ho ha dit. Òbviament. I després? I després, si a més de la CUP hi volgués haver-hi algú altre, escolti, estarem encantats d'escoltar tothom. Nosaltres sempre intentem parlar amb tothom, sempre intentem escoltar tothom. Jo en dono proves cada vegada que en tinc ocasió, fins i tot amb el ministre García Margallo o amb el ministre Fernández Díaz. Vull dir que per part nostra no queda intentar parlar amb tothom. Una altra cosa és que, efectivament, no ens posem d'acord amb res, això és evident, en aquests dos casos que li acabo de mencionar. Ara, nosaltres, voluntat de parlar, d'escoltar,
òbviament amb tothom, si fins i tot en aquests casos imagini's en casos que tenim molt més propers, com podria ser doncs, la gent de Catalunya Sí que es pot, amb la qual compartim moltes coses. És a dir, com es pot imaginar, jo mateix i Esquerra Republicana en general, hi ha moltes coses que comparteix amb Convergència, la prova és que en aquest cas compartim un grup parlamentari, que és Junts pel Sí, però hi ha també moltes coses que compartim amb la gent de la CUP, hi ha moltes coses que compartim amb la gent de Catalunya Sí que es pot, hi ha moltes coses que compartim amb molta altra gent, diguem-ne, no? I el nostre objectiu és procurar que tot això que compartim, doncs ho compartim tots, perquè si ho compartim tots serem molt forts a l'hora de defensar-ho. Hi haurà un moment, és una qüestió que m'ha quedat penjada d'abans, que demanarà la gent que deixi d'ingressar els seus impostos a la hisenda espanyola i ho faci a la catalana? Hi haurà un moment en què nosaltres intentarem utilitzar tota la nostra capacitat de negociació per convèncer el conjunt de les institucions internacionals de que és molt més positiu arribar a un acord amb la naixent República Catalana que no pas mantenir com a únic interlocutor vàlid de la comunitat internacional a un estat espanyol que més tard o més d'hora deixarà de pagar el seu deute, farà suspensió de pagaments, no podrà afrontar les seves responsabilitats i que, per tant, a la comunitat internacional li convé tenir un interlocutor que estigui en disposició i en voluntat d'assumir una part d'aquestes responsabilitats i que estigui en voluntat d'ajudar. I és evident que l'estat espanyol no canviarà i no canviarà en un sentit positiu si no hi ha la independència de Catalunya, perquè l'única cosa que pot obligar l'estat espanyol a canviar, que pot obligar l'oligarquia que domina l'estat espanyol a acceptar els canvis, és que Catalunya sigui independent. Per tant, al final, una Catalunya independent no només és millor per la societat catalana i pels ciutadans de Catalunya, sinó que, de fet, també seria millor pels ciutadans espanyols. Precisament per això, aquesta classe dirigent que domina l'estat espanyol, on hi trobem gent del PP, del PSOE i molta altra gent, doncs té aquesta al·lèrgia absoluta contra qualsevol cosa que soni actitud democràtica envers els ciutadans de Catalunya. En els pressupostos del 2016 incomplirà el límit de dèficit? En els pressupostos del 2016 farem tot el que estigui al nostre abast per servir els interessos dels ciutadans de Catalunya, utilitzarem totes les eines i veurem exactament quines d'aquestes eines i amb quina intensitat finalment fem servir. Si volen tirar tot això i els hi falten 1.800 milions d'euros, és... L'any passat en faltaven 2.500 milions, diguem-ne, i els hem anat quadrant, en aquest cas, a base d'una millora de l'activitat econòmica. Deixi que li posi un exemple. Jo, quan vam entrar a l'Ajuntament de Sant Vicenç dels Horts, una ciutat metropolitana, al mig del Baix Llobregat, ens vam trobar amb un deute que era equivalent al 100% del nostre pressupost, uns 24 milions d'euros de deute. En 4 anys i mig, aquell deute de 24 milions l'hem reduït a 4,8. L'hem reduït a 4,8, en concret, per exemple, el deute curt, que era de 14 milions, l'hem reduït a 0, malgrat que paguem el tipus d'IBI, o un dels tipus d'IBIs més baixos de tota l'àrea metropolitana, i malgrat que des del primer moment vam rebaixar la taxa d'escombraries a la meitat, són les dues fonts de finançament més importants que tenen els ajuntaments, IBI i taxa d'escombraries. Una tenim un dels tipus més baixos de tota l'àrea metropolitana, més baixos de tot el país, pràcticament estem en el límit mínim que fixa la llei, l'altre el vam rebaixar a la meitat. Doncs com s'aconsegueix rebaixar el deute de forma tan dràstica, de 24 milions a 4,8, amb un tipus d'IBI tan baix, rebaixant a la meitat la taxa d'escombraries i al mateix temps destinant més diners que mai a salut, a serveis socials i a ocupació. Doncs escolti, racionalitzant la despesa, fent esforços molt importants, renegociant contractes de serveis amb les grans companyies prestadores de serveis, això vol dir bàsicament llum, aigua, gas en menor mesura, telefonia, reduint partides que ens semblava que podien reduir-se sense lesionar en res els interessos dels ciutadans, al contrari, beneficiant-los, i el resultat de tot aquest esforç tan important i tan exitós,
ha sigut que la disminució de la càrrega financera, és a dir, la disminució dels interessos que pagues per un deute que era tan enorme i que ara és tan petit, doncs et permet destinar encara més recursos en aquestes polítiques socials, singularment en el cas d'un ajuntament, ensenyament, ocupació i serveis socials. En el cas del Govern de Catalunya, en això s'hi hauria d'afegir i de forma molt notable i molt prioritària tots els temes de salut. Va arribar a preparar mai les eleccions anticipades del març? Nosaltres estàvem convençuts que hi hauria un acord, sempre el demanava, no? I sempre dèiem que estàvem segurs qui seria. Per què? I ho vam explicar moltes vegades. Estàvem segurs qui seria perquè era possible. I a més perquè era necessari. Sense mas. I com que no, era possible i era necessari. I era tan necessari que la possibilitat s'havia de traduir necessàriament, mai millor dit, en un acord. I per tant estàvem convençuts que hi hauria un acord. I que a mesura que t'aproximaves en el límit temporal de l'acord, doncs creixien els incentius perquè tots els negociadors es predisposessin a l'acord. I per tant nosaltres el que fèiem era ajudar sempre i ajudar tothom i ajudar en tots els àmbits que permetien que la negociació continués. En el pla de xoc, forçant aquelles negociacions de 7-8 hores diàries durant la campanya electoral de les espanyoles perquè no tothom creia que s'havia de seguir negociant en aquell moment, forçant en el retorn de la negociació aquell dilluns en què ja tot semblava perdut i amb intervencions molt contundents per part nostra que alguns experts molt savis qualificaven d'ingènues, però que en canvi es van demostrar del tot encertades, com gairebé sempre que fem una intervenció. Vostè va trucar al president Mas per demanar-li un pas al costat? No, jo vaig parlar amb el president Mas moltes vegades, com és normal, també en aquelles darreres hores. Jo no li vaig demanar, el que vaig fer és intentar ajudar-lo i intentar acompanyar-lo, igual que a tots els altres, diguem-ne, en les decisions que es anaven prenent. El president Mas li va consultar el nom de Puigdemont? És un nom que ell va pronunciar, en tot cas no necessitava el meu permís per presentar-lo, diguem-ne, no? Però en vam parlar. Sí, en vam parlar i insisteixo, la meva voluntat era ajudar-lo i jo crec que el vam ajudar i que el vam ajudar molt. Parlant de trucades, ha parlat ja amb el ministre Montoro? Amb el ministre Montoro no, vaig parlar amb el ministre Fernández Díaz l'altre dia de forma molt pública, diguem-ne, per tant ho va veure tothom i la meva voluntat és intentar parlar amb tothom. Ha parlat amb algú altre? També hem parlat... Sí. Amb alguns dirigents polítics de fora de Catalunya, per exemple, amb alguns dirigents polítics bascos i també amb alguns dirigents polítics de l'Estat. Pablo Iglesias. Però és igual, deixem-ho en aquest terreny amb alguns sí, no del PP. I quina música n'ha tret? Quin so li han fet? En el cas dels dirigents polítics bascos amb els quals he parlat, doncs expressen el seu suport, la seva confiança, la seva proximitat emocional, no pot ser de cap altra manera. També en aquest cas amb alguns dirigents polítics gallecs també, amb el Pello Urizar, amb el Xavier Bence, etc. En el cas de dirigents polítics espanyols, doncs d'interès, deixem-ho així, d'interès. Interessen? En saber què passa. I vostè què els hi ha dit? Que treballarem tan bé com sabrem i amb tant rigor i amb tanta força i amb tanta constància i sent conscients de les dificultats a les quals ens enfrontem i sent conscients que no només depèn del govern de Catalunya, que depèn també del Parlament i que depèn de la societat catalana i del seu nivell de mobilització, etc., però que és evident que nosaltres anem directes cap a la nova república. M'has anat a la paperera de la història? Espero que ningú vagi a cap paperera i espero que tothom trobi sempre l'espai més adequat per ajudar el país i estic convençut que això és vàlid per uns i per altres i pels que ho van dir i pels que van ser dits, diguem-ne. Vostè vol la independència per ser independents o per viure millor? Per les dues coses. Jo sóc independentista de tota la vida i he explicat moltes vegades que
que sempre he sigut independentista i ho continuaria sent en qualsevol circumstància per una qüestió bàsica de dignitat i de democràcia i de voluntat de ser. Al mateix temps també és evident que en el cas de Catalunya i des de fa unes quantes dècades això està intrínsecament lligat, indestriablement lligat a una millora de la nostra economia i a una millora de la nostra realitat social. Sobre això, anirà a negociar un nou sistema de finançament si el govern espanyol obre el meló i convida totes les comunitats del sistema comú a fer-ho? És impossible negociar en concret amb el senyor Montoro, ho sap tothom, diguem-ne. Però s'han compromès a fer-ho, ara sí. Sí, però els consejos de política econòmica i fiscal no són un lloc de negociació, són un lloc de dictat en el qual, si no, pregunteu-li al conseller Mascolell, que us ho explicarà en detall, diguem-ne. Si no pensa anar a les taules de quan convoquem. Nosaltres negociar, i vostè m'ha preguntat si negociarem. Jo li dic que negociar amb el ministre Montoro és impossible. Ara, jo també li he dit assistirà a les reunions. Jo li he dit que nosaltres a parlar i escoltar, sempre estem disposats a parlar i escoltar. Ara, l'experiència ens ensenya que negociar amb el ministre Montoro és impossible. D'acord, no, dic que fins i tot el PP ha dit, el mateix García Albiol, ho deia també Sánchez Camacho, que el sistema financer de Catalunya, el sistema de finançament és injust. Sí, però això ho diuen des de fa in secula seculorum i continua igual. Però ara obren, tenen voluntat d'obrir... Escolti, estaven obligats a fer-ho des de fa més d'un any i tampoc no ho han fet. Vull dir que, per tant, del que diuen el que fan, tothom sap que hi ha distàncies astrofísiques, diguem-ne. Hi ha anys llum de diferència entre allò que el PP diu i allò que el PP fa. I en el cas del PSOE, doncs, malauradament també. A la sessió d'investidura va haver-hi un moment que el debat era qui és més somiatruita, si el que vol la independència o el que vol un referèndum. Nosaltres volem un referèndum, Els campions mundials del referèndum... Acordat amb Espanya. Això és una altra cosa. No, el referèndum... Sí, si li pregunto a la senyora Chacón també em parla del referèndum, però el seu no. El referèndum per l'estil d'Escòcia o del Quebec. Tant de bo hi hagués un referèndum acordat amb tothom, diguem-ne, no? Ara tots sabem que l'estat espanyol mai acceptarà un referèndum a Catalunya perquè Catalunya pugui decidir sobre la independència, perquè, com dèiem abans, la classe dirigent de l'estat espanyol té una al·lèrgia absoluta a l'exercici de la democràcia sobre aquesta qüestió, al respecte d'aquesta qüestió. Per tant, esperar un referèndum acordat amb el PP o acordat amb el PP i el PSOE és una bogeria, i si algú ens vol fer creure que pactaran un referèndum quan resulta que més de 2/3 del Congreso és PP, PSOE i Ciudadanos, més de 2/3 del Congreso, i que el PP tot sol té majoria absolutíssima en el Senado, doncs és evident que això no té cap sentit i que no hi haurà un acord amb tota aquesta gent, diguem-ne. És impossible, per tant, si és impossible, no hi perdem més el temps. S'involucrarà en la projecció exterior del procés? Vull dir, acompanyarà el conseller d'Afers Exteriors? Ens implicarem en tot allò que pugui ser útil, en tot allò que pugui ajudar, ho hem fet sempre. De fet, des de fa anys, des de l'etapa en el Parlament Europeu, on precisament vam coincidir el senyor Romeva i jo. Avui hi havia alguna piulada d'alguns diputats del Parlament Europeu que recordaven les reunions on hi érem el Raül Romeva i jo mateix, i ens felicitaven i ens animaven a seguir endavant i a treballar per la independència de Catalunya, i nosaltres, òbviament, jo ho he agraït, i per tant fa molts anys que ho fem amb el cos diplomàtic, ho fem amb fons d'inversió internacionals, ho fem amb representants de governs, ho fem amb tothom, i escolti'm, tot allò que jo pugui ajudar a qualsevol membre del govern, en aquest cas el senyor Romeva, o a qualsevol altre, estaré encantat de fer-ho. Toni Comín té ordres de revertir algun consorci sanitari, el nou conseller de Salut? En Toni Comín no necessita cap ordre perquè sap perfectament el que ha de fer, perquè és un tema que hem treballat molt i que ell ha treballat molt des de fa molts mesos, que ha treballat amb un equip molt preparat, i per tant prendrem les decisions que corresponguin. En tot cas, el que és segur és que, tal com ens hem compromès sempre, no hi haurà cap procés de privatització dels serveis públics sanitaris, diguem-ne. De fet, ja ho vam bloquejar, això, a principi de la passada legislatura, quan va haver-hi una concessió d'un centre d'assistència primària a l'Escala a favor d'una empresa de serveis vinculada a una gran constructora
una de les grans constructores de l'Estat, que volia fer serveis sanitaris i recordeu que Esquerra Republicana en aquell moment ho va bloquejar a través de la majoria parlamentària que teníem. Suposo que deu sentir-se més conformat quan sent expressions del president Puigdemont dient he defugit sempre el món de les comissions i de saber que ve de Girona, que no és la bombolla barcelonina de relacions. En tot cas, ens sentim molt confortats amb el president Puigdemont, sí. Acabem aquí. Escolti, és molt important que aquest país es renovi, i que aquest país l'aire circuli, i és molt important que les persones que s'assemblen a la mitjana de la societat a la qual volem representar tinguin oportunitats de representar aquesta societat a la qual s'assemblen. És molt important, no perquè siguin de Girona o perquè siguin del Baix Llobregat o perquè siguin... Sí, ell era el govern dels millors i aquest és el govern dels normals. No, jo crec que és molt important que la societat se senti representada per persones que s'assemblen a la societat a la qual representen, i em sembla que això és molt, molt important i és el que hem de fer. I el fet de ser gironí, amb tots els respectes pels gironins, no és ni millor ni pitjor que ser lleidatà o de les Terres de l'Ebre o del Pirineu o de la Catalunya Central o del Baix Llobregat. És evident que cadascú de nosaltres estima de forma una mica especial el seu entorn més immediat i per això també és molt bo que en el govern hi hagi gent una mica de tot arreu, no? En concret, les propostes que Esquerra Republicana va traslladar al president Puigdemont en aquest sentit de territorialitat estan molt ben repartides i molt ben compensades. Hi ha un barceloní, com Antoni Comín, un vallesà, gairebé dels dos vallesos, com en Raül Romeva, un baix llobregatí, com jo, i després una gironina, la Dolors Bassa, una lleidatana, la Meritxell Serret, i un representant de la Catalunya Central, que és el Carles Mundó. Aquest és un govern de centre-esquerra? Aquest és un govern al servei de Catalunya, on moltes de les persones que en formen part és evident que tenim una claríssima vocació de representar aquest espai de centre-esquerra, aquest espai que va des del centre reformista fins a l'esquerra transformadora, amb dos inclosos. Amb dos inclosos. Bé, acabem aquí aquesta entrevista amb el vicepresident del govern i conseller d'Economia. Una vegada vaig parlar amb un ministre espanyol d'Hisenda, d'Economia, que em va dir l'únic ministeri, de fet, és el Ministeri d'Economia. La resta són unitats de despesa. Estic d'acord amb aquest ministre. Sovint estic en desacord amb els ministres del govern espanyol, en aquest cas estic d'acord. I em va dir una altra cosa, que en el seu despatx hi tenia una capsa de Kleenex per quan li venien els ministres a plorar. Perquè una vegada en un Consell de Ministres que algú es queixava, el president va dir el Consejo de Ministros se viene llorado. En aquest cas, el conseller d'Economia el que farà és acompanyar tots els consellers del govern en el dolor que sentirem quan prenguem decisions que sabem que són clarament injustes en la mesura que estan allunyades del que els nostres ciutadans necessiten i mereixen, i és evident, i que no hi podem fer més en aquest moment, però per això treballem per poder-ho fer tot. I per tant, jo ja ho vaig dir en els passats pressupostos i en els anteriors pressupostos, no són els pressupostos que Catalunya necessita, no són els pressupostos que Catalunya mereix, són els millors que podem fer en aquest moment i per això hem de treballar per poder-ho fer tant com Catalunya necessita i tant com Catalunya mereix, com cadascun dels nostres ciutadans mereix i necessita. Per això és imprescindible, entre altres coses, la independència. Qui és el líder d'aquest govern? El líder d'aquest govern és el poble de Catalunya que ens ha votat i que ens inspira a tots en cada una de les nostres accions, i el president d'aquest govern és el president Puigdemont, i el vicepresident és el senyor Junqueras, i els presidents de les comissions delegades són la Neus Munté i el Raül Romeva, i cada un dels consellers que lidera les seves àrees i els seus àmbits. Vicepresident Junqueras, moltes gràcies per haver vingut. Un plaer, com sempre. A vostès també gràcies per haver-nos vist. Els comentaris al peu de la finestra no ens han vist. Fins una pròxima ocasió.